3 nits i 8 pel·lícules per posar els pèls de punta. De 1941, la més antiga, El hombre lobo, de Jos Wagner. La més recent, Roma Santa, de Paco Plaza, director que s'ha donat a conèixer recentment per la seva col·laboració en l'exitosa pel·lícula Rec. Malgrat les diferents èpoques, estils i històries, totes les projeccions compartien un aspecte en comú, el protagonista. Aquest any ha tocat els homes Job, perquè de la temàtica, perquè cada any intentem repassar una mica els monstres clàssics i bueno, ja hem fet vampirs, hem tocat també una mica la ciència-ficció amb invasions alienígenes i aquest any doncs, tocava els homes Job. La temàtica triada per l'any vinent queda com a factor sorpresa, però segur que ens farà passar estones de molta por. Vendrà mal a la naturaleza. El Cardoterror s'emporta una valoració més que positiva i demostra que cada any es va millorant. Els seus organitzadors estan molt contents de que 3 de les pel·lícules projectades hagin estat de 35 mil·límetres i que la mitjana de persones per pel·lícula hagi estat de 50 persones. Són pel·lícules bastant dolentes, però s'ha de dir que Roma Santa és de les millors que va fer la Fantàstica.